A Marea Blava us cantem les 40. Un recorregut pels 40 anys de gestió de presons a Catalunya, explicat pels qui millor coneixen el medi, els treballadors penitenciaris. Vienen los tacos, sudor de los nervios por los sobacos. A mí no me gusta ningún atraco, quítamelo todo pero no el tabaco. Pues mi relación con los internos es de máximo respeto. Lo mismo que exijo es lo mismo que ofrezco, así que dentro del más estricto ámbito profesional. S'ha de ser professional i alhora proporcional. Si un intern té un bon comportament, doncs se li correspon amb una bona actitud i amb una mínima educació, sempre mantenint unes distàncies i amb un respecte mutu, però en positiu. De vetllar per la seva seguretat, de fer-ne custòdia d'aquesta persona i jo no tinc una relació que vagi més enllà del que és professional, diguem. Estrictament professional, no va més enllà d'això respecte al mutu, que és el que s'espera. És una qüestió complicada, complexa. Trobo que agafar-li el punt a com ha de ser aquesta relació és una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció, perquè hi ha molts funcionaris que per tal de no agafar certes confiances amb els interns, prefereixen mantenir una distància absoluta i pràcticament ni es parlen amb ells. Més enllà de l'empatia que ens intenten inocular des de les institucions, no? Que hem de ser empàtics, que hem de vetllar per... tot això és una patranya, perquè en el fons, quan aquesta gent surti al carrer, si aquesta gent té unes males actituds i unes males respostes, al carrer rebran males actituds i respostes en contraposició. Per tant, en el fons, aquí també ens hem de preparar una mica amb una certa proporcionalitat, és a dir, si una persona va de bones al carrer, doncs obtindrà uns resultats segurament més positius que una persona que vagi a les males. I en aquest sentit, doncs a la presó intento modestament actuar en aquest sentit. El respecte es guanya. Te l'has de guanyar. I guanyar com se'l guanya un funcionari? Pues, per l'antiguitat? No, a base per una carrera? No, que ells vegin que és recte, que fas les coses amb seny, que no és vengatiu, que això és molt important. Bé, d'entrada jo diria que la relació amb un intern té que ser d'entrada de distància, respecte, escoltar-los però tampoc deixar-los parlar gaire, perquè al final sempre acaben tenint raó, perquè s'ho fan vindre de manera que només veuen un punt de vista, doncs evidentment els favoreix, no? Me hace falta ese cajón. Ya está bien. Está vacío, usted podría tener otro. Podría. Claro, pero no quiero. ¿Por qué no? Porque no me da la gana. Sí, ells saben que sóc aficionat al futbol, alguns d'ells, amb els que convinc més, saben doncs, que soc del Barça i sí, probablement parlem de futbol. Pues igual que parlaries amb qualsevol persona a qualsevol bar o a qualsevol plaça de qualsevol poble o ciutat de Catalunya. El partit del dia anterior, el partit del Barça es parla molt, Barça-Madrid, igual que tantes converses poden tenir interessants per ahí pel carrer, també es pot tenir a la presó, no? Si tenen confiança, et poden arribar fins i tot a demanar per qüestions legals, per terminis, per exemple, quan els hi pot caure un tercer grau, quan poden començar a sortir de permís. Cuando estaban ingresos, pues por ejemplo, había una relación mucho más fluida con los ordenanzas y te explicaban su vida, tú explicabas hasta dónde tú querías contar, luego hablas de fútbol, hablas de en qué has trabajado anteriormente o qué habías estudiado, però bueno. Jo sense viatjar he tingut experiències com si hagués visitat mig món, perquè si jo em trobava un intern que era de l'ètnia fula, jo li preguntava per coses del seu país i de com vivien los fula i de com es relacionaven amb altres ètnies del seu país. La política, la família, potser algun programa de tele que hagin vist. El tema de ties o de noies o com li vulguis dir,
Ja és un tema que ja per mi excedeix una miqueta al professional, perquè pot entrar més en l'àmbit personal i per tant... Con un interno que no conozco de nada, hablamos de cosas relacionadas con su causa y poco más. O fins i tot t'arriben a demanar, segons la teva experiència, què triga un jutge a cridar-me per celebrar el judici? Què pot arribar a trigar? Quant de temps? En condicions normals havia una convivència amb el funcionari. Els interns no parlaven amb els funcionaris perquè era mal vist pels altres interns. L'intern que parlava amb un funcionari habitualment li deien que era un xivat, un xota, una perra. Jo he parlat amb un intern turc que és sunita, musulmà sunita, per narcotràfic, per una condemna per narcotràfic, que tenia una dona holandesa, havia viscut a Holanda, sobre la minoria dels alevín, que és una minoria musulmana però demonitzada per la resta de... O sigui, jo he tingut un tracte humà amb gent d'Hospitalet, amb gent de Turquia, amb gent de Senegal. I els hi he pogut ajudar a redreçar alguna de les coses i ells m'han aportat també coses. Jo d'això he tret molt profit personal. Coses que són per nosaltres no complicades de fer, doncs les tenim que treure a sobre. Hem d'intentar i ajudar-los, però des de la perspectiva, diguéssim, que no ens agafin com a pítol sereno. Say good night. I sobretot de la seva causa. Ells sempre estan explicant la seva causa, el que va passar, el que no va pasar. Pues a mí la que más me sorprendió fue un interno marroquí o argelino, no me acuerdo, que le vino el agente judicial, le notificó la libertad y camino del módulo me confesó que se iba a bajar a su país, matar a su exmujer y que se volvería para España porque si lo tenían que detener quería entrar en una prisión española y en una prisión marroquí. Pero sobre todo hablan mucho las que son madres de sus hijos. Es su principal preocupación. Los hijos están siempre en su mente. Immigrants que han passat les 1001 per arribar a Catalunya, no? Recordo un intern que explicava doncs, com va venir un vaixell de pesca, que ell era pescador i era de Senegal, que li va robar el vaixell al seu oncle allà. Va passar les 1001 en el vaixell aquell per travessar l'Atlàntic fins a arribar a les Illes Canàries i d'allà doncs, amagant la seva nacionalitat i tal, i acaben enviant-los a Madrid o a la península. En muchas ocasiones es la falta de afecto porque han sufrido malos tratos en su familia, por sus propios padres. Es la de las niñas que entran porque son internas con 19 años, que ingresan en prisión, que vienen de centros juveniles, que toda su vida ha sido esa, en orfanatos, con familias de acogidas, ingresando en centros juveniles, que no han conocido otra vida. Devia ser allà quan hi va haver aquella crisi immobiliària tal i qual, ¿no? Y ella em reía, ¿no? Y me decía, imagínese usted que me habla de crisis y yo con lo que gano en talleres les envío la mitad a mi casa y ellos compran una vaca que tienen para comer todo el mes. Y que han ido recibiendo malos tratos toda su vida y a veces por intentar buscar un afecto de alguien en la calle se unen a personas que no tienen escrúpulos, que al final acaban también abusando de ellas, prostituyéndolas y bueno, drogándolas, en fin, y llevándolas a esta situación en la que viven. La verdad que me impresiona bastante, eso no deja de impresionarme nunca. Y la verdad es que es muy difícil ayudarlas. Muchas pues se autolesionan y algunas incluso acaban suicidándose. I a vegades m'ha sorprès que inclús els interns reconeixen a nivell personal que potser doncs, han sigut condemnats per un cas però que no els han pillat per altres 2 o 3 que també han comès ells mateixos. I sí que sempre sorprèn, no? Sobretot amb els interns més veterans que viuen més en l'àmbit més delinqüencial, doncs que a vegades, pues sí, a mí me pillaron por esta causa, pero bueno, seguro me quedan 2 o 3, no sé si me pillarán i tal. I és una cosa que sempre m'ha generat curiositat. Vida i miracles, per exemple, en casos de guerra, doncs, què els ha portat des del seu país al nostre país, el periple que han tingut,
els magrebins com han passat des de Marroc o Algèria fins a Espanya, quins mitjans de transport han utilizado. Mujeres que son imputadas muchas veces sin tener a lo mejor alguna responsabilidad, sino que la responsabilidad la tiene su compañero y ellas están ahí pues pagando, como dicen ellas, comiéndose el marrón. Esto no lo acabo de entender. ¿Cómo no acabo de entender que algunas sean agredidas por ellos y que vuelvan una y otra vez a su lado? Y bueno, a veces acaban ya en un estado tal que aunque intenten esconderse de ellos ya no pueden. Y las ves ingresar en prisión, pues llenas de moratones, vejaciones varias. Incluso en alguna ocasión me he encontrado con alguna herida por arma blanca. Llega un momento que ya no pueden ni siquiera esconderse de ellos y esa es la vida la vida que tienen, y a veces su salvación es entrar en la cárcel. Il vostro vitto è uguale al nostro. Mangiamo le stesse cose. Questo lo dite voi. Noi non ce lo mangiamo questo vitto, perché fa schifo. Sentite, tra qualche giorno voi sarete tutti trasferiti. Ma quando? Pues de todo y de nada en concreto. Se suelen quejar pues de sus abogados, de que vienen poco, en otros casos del equipo de tratamiento, de la comida, en fin, del día a día. Bé, els interns es queixen molts cops de moltes coses i de res. Es queixen moltes vegades dels temps judicials, és a dir, es poden tirar molt de temps en situació provisional de preventiu fins que no hi arriba el judici i els temps s'eternitzen. En el estado de buenismo que vivimos actualmente en las prisiones, al menos en las que yo conozco, es normal que una queja de una interna sea el trato diferencial con sus compañeras. Esto lo viven muy mal y dentro de lo que cabe es comprensible. De que si el menjar està fred, de que si hi ha poca quantitat, massa pressió per part dels funcionaris d'interior i que no es poden relaxar amb un porret, de que el psicòleg o l'educador o el jurista o el que sigui de turno de tractament que no hi fa cas. De si he de fer aquest programa, de que si aquest permís, que si no em programen un permís, que a tallers també es queixen a vegades, molt sovint, del poc que es paguen. També a vegades de les comunicacions, de que si no pots canviar-lo, de que si has d'esperar-te tal dia per donar un telèfon d'altes, etc. No? I va haver un moment on hi volaven coses per allà, no? I llavors es veu que algú va tirar una fruita i de cop veig una mà que, pum, me la noto davant de la cara, no? Que para la fruita aquella, no? Perquè m'anava directe al cap, no? I el tio que va parar la tronjada aquella cap al meu cap va ser un dels més cabrons del mòdul. Bé, allò va acabar amb un informe amb moltes propostes de primer grau i després primers graus i canvis de mòdul y una nota meritoria que es la que le iba a hacer a aquest home. Con uno hacer el de como un funcionario más, con otro interno que nos amenazaba y que a mí personalmente tuve una movida muy fea, y luego este interno hizo de funcionario con el Caco Revoleras. I també vam anar a parar a judici i torno a estar jo com a testimoni i recordo que el jutge per esbrinar a veure què havia passat i tal, li comenta a l'intern: estic veient que l'any passat vostè va tindre una agressió semblant amb aquesta i curiosament el funcionari que estava amb vostè és el mateix que hi ha aquí avui. Vol dir vostè que això és casualitat o no tindrà alguna cosa a veure aquest home amb les seves agressions? Tota la mala folla del món, li va preguntar això al jutge. I l'intern recordo que li va dir: home, doncs segurament sí que ha tingut a veure
i és perquè si no arriba a ser per ell potser estaria mort. Sí que els interns sovint tenen detalls amb els funcionaris, per exemple, a arts gràfiques, als tallers d'arts gràfiques, doncs poden arribar a fer dibuixos de funcionaris. Últimament, al mòdul 4, un intern ha fet una maqueta impressionant de lo que és una cel·la, en ple farcida de detalls, i ens ho ha regalat als funcionaris. Al meu centre penitenciari els interns fan bolígrafs, encapsulen els bolígrafs Bic, i alguna vegada algun intern m'ha dit: «Tenga, señorita, este para usted». Y digo: «Pero si esto no es tuyo, ¿cómo me puedes regalar una cosa que no es tuya? Venga, anda, sigue trabajando, ¿no?». Volen regalar coses o et volen fer algun detall, però jo crec que has d'intentar no agafar mai coses dels interns perquè es pot malentendre, no? No m'agradaria que pensessin que agafo alguna cosa que em volen regalar per algun motiu especial que jo desconec i que ells es poden muntar al seu cap. Una vegada tenia un amic al carrer, un senyor ja gran, que per un delicte econòmic va entrar a presó. Doncs aquest home era molt aficionat al Barça, igual que jo, i recordo que quan jo era petit em portava a veure el Barça. Vivíem a Lleida i ell em portava a veure el Barça, perquè era el president de la penya del Barça. I aquest home amb el temps va entrar a la presó. Jo estava com a funcionari, recordo. Alguns cops, quan entrava jo de nit i em tocava treballar allà on estava ell, comprava l'esport i el Mundo Deportivo i li portava. Ho han intentat. Molts interns a nivell personal doncs, han tingut deferències en el seu dia a dia, a l'hora de fer les seves tasques, a l'hora de parlar de manera cordial, a l'hora d'intentar ajudar-me d'alguna manera en les situacions que succeeixen doncs, en el dia a dia, o d'altres situacions potser una mica més de crisi. Hi ha hagut interns que han tingut evidentment comportaments molt adequats i molt correctes. Altra cosa és que un intern et vulgui fer algun oferiment, diguem d'alguna manera, que tu consideris que és de massa rellevància. En alguna ocasió m'ha passat de manera molt puntual, llavors educadament doncs, amb aquests interns es declina l'oferiment. Bueno, pues dejarles hacer una llamada extra y no sé, supongo que traer pues si traes comida, darle alguna ración, yo qué sé, cosas así, muy, muy sencillas y siempre dentro de la legalidad. Llavors aquest noi volia tenir la seva parella i volia tenir un fill. Llavors em deia que no es concentrava i que els vis-a-vis doncs, no podia. En fi, no podia i estaven preocupats, no, amb la parella perquè, total, li van fer una programada express a la Deixeus perquè pogués fer la seva donació d'esperma. Se avesse avuto uno come voi in quella cosa, ma lascia la mano, non vai a lavorare. Superiore, Gràcies. Es pot ser amic d'un intern? Aviam, de poder es pot, però jo crec que no és gens aconsellable, perquè malgrat puguis tenir una relació cordial, fins i tot donar-li alguna de confiança, mai del tot, però sí donar-li una certa de confiança, una relació d'amistat xoca amb la feina pròpiament dita. Normalment no. Ja no m'agrada exposar la meva vida personal i penso que l'amistat doncs, requereix sobretot doncs, aquesta confiança. Amb aquest nou model penitenciari que ens estan inoculant dia sí dia també, començo a veure que molta gent comença a creuar una molt fina línia vermella entre el pres i el funcionari. El creuar aquesta línia a vegades pot donar resultats altament imprevistos. Impossible, perquè no pots agafar la confiança d'explicar coses íntimes teves, de la teva vida personal, d'on vius, de si tens família o no, perquè és un intern. I al cap i a la fi tu estàs allà només per controlar, perquè hi hagi certa seguretat i per ajudar, perquè també té funció assistencial, però trasbassar certs límits és perillós. Són interns i tu mai saps les seves intencions. Un intern no pot ser mai amic d'un funcionari si estem parlant de manera estrictament professional. L'intern ha de tenir una posició dins la institució i el funcionari, amb el respecte degut i proporcional amb aquest intern, ha de mantenir unes certes distàncies. Perquè molts dels interns es relacionen en entorns de drogues, d'actes il·lícits, i si tu passes a formar part de la vida personal d'aquest intern, doncs hi ha una possibilitat molt alta de que et vegis envoltat
d'aquest entorn altament indesitjable. Es que a la palabra amistad hay que darle una importancia y no utilizarla al libre albedrío, pero se puede mantener un contacto con un interno una vez está en libertad fuera, sí. De hecho, yo me felicito las Navidades con un interno y siempre estamos diciendo que hay que quedar un día a desayunar y no hemos encontrado el momento, pero no me importaría nada. Los celadores que no podíamos sobornar no denunciaban a los que sí se dejaban. La gente se quería y dejaba las puertas abiertas. Cierto. Siento haber tardado. Ese gilipollas de celador es un auténtico pelmazo. Un día de estos le haremos un regalito. No, ya me he ocupado. ¿Qué has traído? ¿Algo de pan? Bien. Vini, traigo pimientos y cebollas. Salami, prosciutto i queso. Bueno, què més? Whisky. Un acte il·lícit que m'hagin proposat. Doncs sí, va haver-hi una vegada, jo estava a Lledoners i jo parlava bastant amb un intern i suposo que en algun moment jo li devia d'explicar doncs, que la meva dona era una petita empresària. I sí que al cap d'uns dies doncs, va venir amb la proposta de que per cada contracte de treball que ella pogués fer, ell em pagaria 3.000 euros. Jo d'immediat li vaig rebutjar la oferta. El Caco, como tiene 24 horas al día, 7 días a la semana, 365 días al año, ya analiza quién puede ser la parte débil del eslabón en el sistema. Funcionarios que verbalizan pues una mala situación económica o que se están separando o que se han comprado un coche o bueno, cualquier cosa. Y entonces les entran a ellos, a alguien que sea súper normativo, súper regimental y poco dado a entablar conversación con ellos, no se le acercarán nunca. Sondegen si poden proposar això a un funcionari. Llavors, la manera de sondejar-ho pues, possiblement sigui una broma tipus, què sé jo, si el funcionari, per exemple, es droga, i tu també te drogues, o clar, si el funcionari pues, cau a la trampa i li diu, hombre, alguna ratllita me he metido, pues la següent pregunta ja seria, escolta, i no m'entraries a merda a mi? Quan va començar el Covid, també al centre penitenciari van portar uns mòbils perquè els interns fessin videotrucades. I sí, una interna una vegada em va dir, ¿usted no me traería un móvil de estos, no, señorita? Y digo, no, hombre, no, yo a ver si te piensas que porque tenga tatus en los brazos voy a hacer estas cosas. Esto está prohibido y conmigo no cuentes, búscate a otro. Sí, jo sempre soc molt clara. Alguna vegada m'han proposat, però coses així molt obertament, no gaire d'amagat. Bueno, sí, eran 2 o 3 internas del módulo y venían riéndose, hablando entre ellas, y cuando llegan hacia donde yo estaba, pues no llegaron a formular la pregunta porque simplemente les dije no. Empezaron a reírse y dijeron, ya lo sabíamos. Ya sabíamos que la respuesta iba a ser no. Pero ¿cómo puede ser que sepa lo que íbamos a preguntarle? Y les dije, porque os veo venir de lejos. Evidentment per un interès monetari, probablement. I sé d'algun cas que la persona que entrava era per satisfer els seus propis vicis, no? Necessitava diners i suposo doncs, que es va veure en aquesta roda, no? De que entres una vegada a droga i llavors ja d'alguna forma estàs enganxat, no? Enganxat en el sentit de que ja et poden delatar com a autor d'aquest fet il·lícit, no? Proposicions il·lícites per part dels interns, suposo també que, tot i que vaig entrar molt jove a treballar, el fet d'haver-me mantingut amb una certa distància, amb una mínima distància de seguretat respecte als interns, també ells tampoc s'han vist mai confiats com per fer-me algun tipus de proposició il·lícita. Sobretot és purament econòmica, necessitat econòmica del funcionari, pel que sigui, per situacions personals que està visquent. També d'un altre funcionari que per qüestions d'addiccions, no pas per vinculació sentimental, sinó per qüestions d'addiccions personals que tenia, doncs es va dedicar a entrar droga. Poques, la veritat és que en sé de molt poques, totes han acabat molt malament, perquè a l'intern no s'ho pensa gaire a retratar el funcionari que està introduint coses prohibides a canvi de que ell no es vegi esquitxat.
Tampoc hi ha unes estadístiques fiables al respecte. És evident que tenia un funcionari infiltrat, per dir-ho d'alguna manera, que passa droga, etc. Doncs sí, és una via d'entrada molt ràpida, per dir-ho així, i molt senzilla, per dir-ho així, de droga del carrer i que pot donar, o d'objectes prohibits, que pot donar molts problemes. Però no crec que siguin la major part dels casos. Crec que la major part de la droga entra pels amics i familiars dels interns a través de vis-a-vis o a través dels mateixos interns quan van i venen de permisos o... Me asusta no saber qué me pasó. Andrés, tú no te estarás encaprichando por un casual de la auxiliar esta, ¿no? Conec diversos casos que els he viscut de manera més o menys indirecta. Em generen molt malestar a nivell professional, a mi a nivell personal. Considero que són una autèntica xacra per tota la institució. Sí que n'he vist, N'he vist a Figueres, n'he vist a Lledoners i alguna que sé que ha passat a Brianço. Un cas molt sonat, que hi va haver la model d'una jefa que es va vincular sentimentalment amb un intern. Conec també el cas que hi va haver a Barràs, si no recordo malament, d'un funcionari que sense cap mena de rubor anava explicant que rebia proposicions indecents per part de les internes i el tio era bastant condescendent amb elles en aquest aspecte. Coneixia molt a l'intern perquè era confident meu, i coneixia també a la funcionària perquè era una noia de Lleida i va haver una espècie de flirteig, diguéssim, entre els dos. Bé, tampoc va ser una cosa que va acabar aquí, no? Perquè em sembla que després van tindre una relació i la funcionària en si estava casada, amb fills. Recordo dos d'unes funcionàries interines d'aquestes última tanda, molt jovenetes, que potser doncs, aquest és el motiu, no? Els hi falta encara una certa maduresa, no? Les dues es van liar d'una forma, més o menys, si amb fotografies, que si mòbils, etc. I crec que les dues han acabat estant. Després també hi ha alguna que inclús ha tingut una relació ja més de parella i inclús algun fill, no? Una bibliotecària doncs, ha estat vinculada amb 2 interns que se sàpiga, 3 que se sospiti. Precisament 2 interns. I després hi havia baralles o gelos entre aquests 2 interns i va acabar com el Rosari i l'Aurora. Els funcionaris passem moltes hores amb els nostres companys, parlem de tot i hi ha persones que estan compromeses amb els interns. Tu els estàs facilitant unes informacions i unes vivències personals que mai saps si aquestes vivències personals arribaran a les oïdes d'aquests propis interns. No em sembla correcte, però les coses del cor són una mica complicades. Conec casos inclús d'una interina, que no recordo si està a 4 camins, que ja s'ha vinculat com a mínim amb 2 interns diferents, que té inclús fills, em sembla, d'algun d'ells, i que segueix treballant. Una interina que és vergonyós, que seria tan fàcil com no renovar-li el contracte. Alguna que ha quedat bé, molt poques. La majoria han acabat com el Rosari de l'Aurora. Considero que són casos que s'haurien d'erradicar de la institució des de zero, expulsar aquests funcionaris i aquestes funcionàries i que no tornin a treballar mai més en els centres penitenciaris. Evidentment no és gens recomanable, perquè des del meu punt de vista un intern comença una relació amb un funcionari o funcionària buscant alguna cosa, no buscant la relació, sinó que a través de la relació aconseguir coses del funcionari o funcionària. És a dir, si ara ens volen venir a vendre que hem de ser més professionals, que ens donaran una formació amb les GAPs, que amb els nostres jefes, CUSIs, caps de serveis, els hi donen formació a Barcelona perquè siguin uns jefes del nou model penitenciari que volen tenir, però al mateix temps són condescendents amb que una funcionària es vagi liant amb els interns, En sus ratos de ocio, que eran bastantes, se ocupó en fabricarse un arma con una pastilla de jabón y el betún negro de los zapatos. Guardia. Tengo que ir a la enfermería. ¿Qué te pasa? Cuestiones personales.
Molt mentides, molt. En molts casos, fins i tot, s'arriben a creure les seves pròpies mentides. I sempre creuen que no tenen la culpa, que són innocents, que eren uns altres. Sempre t'expliquen les seves batalles, ¿no?, en aquest sentit. Bueno, no se puede generalizar, pero evidentemente un porcentaje elevado de ellos hacen de la mentira su modus vivendi o su modus operandi dentro de la prisión, o bien para conseguir su simpatía o su pena o reclamar su atención, pero bueno, evidentemente es en un porcentaje elevado son mentirosos. Si parlem del seu delicte a vegades, doncs el primer que fan és minimitzar-lo, no? Al final el que volen doncs, és tenir una mica de confiança i aconseguir el que, com dic, no? Allò que busquin en cada moment. Poden negar que consumeixen droga quan els has trobat droga. O dir-te que no, jo no m'he barallat quan tant per la visió directa dels funcionaris com per les càmeres es demostra que sí, que s'ha estat esbarallant, però ells et neguen la major. Al fi i al cap, doncs, estan a la presó amb una mena de joc de supervivència i fan el que calgui per aconseguir allò que en aquells moments necessiten. Un funcionari de presons no ha de donar mai gaire credibilitat a les manifestacions dels interns. Assignar als funcionaris de presons el rang d'agents d'autoritat incrementaria el risc d'abús de poder, repeteixo, abús de poder, en un entorn que és especialment delicat. Podria haver més casos d'arbitrarietat repressiva. Tampoc és que em sembla que els interessi gaire la política, però estan una mica radicalitzats en aquest sentit, no? Amb poca cultura, amb poca educació, amb la metge molt curta, és a dir, amb molt poca paciència. Per sorpresa meva, el delinqüent espanyol, el que és, diguem-ne, purament espanyol, no el nacionalitzat, s'està radicalitzant bastant, i en aquest cas cap a la dreta, cap a Vox. Con l'extrema derecha. Sí, els identifico més amb un votant de dreta que no pas d'esquerra. El 70% de los cacos han votado a Vox, lo tengo clarísimo. Només recordo una vegada que Oluges he parlat de política al món intern i sé que és d'Aliança Catalana. Jo el marcaria més a l'òrbita de PP i Vox. Tot i que moltes vegades aquests partits també inclouen mano dura contra els propis interns, molts interns manifesten la seva simpatia per partits com per exemple Vox. D'altra banda, sí que és cert que sobretot interns d'origen migrant, etc, sembla que tenen bastant clar que han de votar partits d'esquerra, com el PSOE, Esquerra Republicana, etc, perquè en el fons jo crec que són bastant conscients que són a l'hora de la veritat qui els hi permet aquest règim de vida que tenen a dia d'avui. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Pero me hizo gracia porque me dijo eso y dice, ay señorita, qué pendientes lleva. Siempre estaba igual. ¿Cuándo me va a regalar usted unos pendientes de eso? Digo, cuando salga usted en libertad. Tots els funcionaris de presons que ja portem un cert temps a la nostra tasca ens hem trobat amb interns al carrer. I sí que recordo alguna vegada que n'he vist algun pel carrer i he procurat doncs, de no creuar-me, la veritat. Amb els interns amb els que m'he trobat, perquè de la ciutat on soc n'hi ha bastants, i he tingut de moment la sort de tots els que m'he trobat ser interns cordials, amb els que he tingut una relació cordial dins de la presó i per tant no han sigut trobades cordials. Yo me ruborizo, la verdad, cuando empiezan a llamarme a gritos para que me acerque, para que conozca a su familia. Bueno, la verdad que sobre todo con las gitanas esto es así. Y no deja de sorprenderme una y otra vez, que es que ya no sé a veces dónde meterme. Si els interns els tractes amb respecte i no tens per què tenir cap problema amb ells quan els trobes. Diria que un 50% els interns no volen saber res del funcionari al carrer. L'altre 50% dependrà molt de com hagi treballat. El que més demanen d'un funcionari és que sigui just. Sí, és que és el més important. I ells això ho detecten després. Jo ho dic com recte. Recte, just. Sí. Lo que es blanco es blanco. Lo que es blanco es blanco y para todos. Y lo que es negro y para todos. Y si un tío ve amb un problema que no és cosa teva, però pots o tens temps d'ajudar-lo o d'escoltar-lo, fer-ho. A mi moltes vegades m'han vingut amb problemes que no són meus o que no em pertoquen
i l'aconselles, busques com fer-ho, o li busques una solució i li dones. I vam entrar a un bar i al fons hi havia un intern que ja estava en llibertat. I les 4 vam dir, ala, mira, el interno tal, ¿no? Vam dir, vale, pues no, nos hacemos las locas, no sé qué, ¿no? Venga, vamos a la mesa y no, hacemos ver que no lo hemos visto, ¿no? A la terrassa. Llavors, quan acabem de dinar, anem a pagar i ens diu el cambrer, no, ja lo ha pagado aquel senyor. I clar, nosaltres vam passar de que no el volíem saludar a anar cap allà a dir-li que no calia, hombre, no sé què, tal. O sigui, al final ens va convidar a dinar. Per això dic que a vegades estàs trobes pel carrer i tens com bon rotllo, no? Perquè al cap i a la fi no has tingut res amb ells. Tu estàs allà només per la teva feina, per controlar la seguretat, perquè no hi hagi mogudes, però no tens res contra ells ni ells contra tu, en principi. En fin, ¿y estos somos los represores? ¿Los que vamos por la calle y todavía nos tratan de esa manera? Porque buenos somos todos cada día en las prisiones. De hecho, por eso funciona, ¿no? Porque el funcionario, bueno, es un ángel de la guarda, ¿no?